Avui fotut, avui, no? Sí, bueno, tenim davant un rival, un bon rival. Crec que hem tingut les nostres opcions, hem començat molt bé, una pena just el gol quan teníem ja pràcticament el descans i bé, després a la segona part ho hem intentat de totes formes i després bé, el partit ha entrat amb una dinàmica una mica el que ells volien, no? d'aturar el partit, de fer un partit amb molta aturada i pèrdua de temps i bé, tothom juga les seves cartes i bé, al final no ha pogut ser un empat i bé, teníem moltes ganes de donar una victòria a la gent i no ha pogut ser, hem de seguir perquè ja en tenim una altra d'aquí pocs dies. L'equip se'n va amb la sensació de que, clar, no s'ha perdut, però com si fos una derrota. Bueno, és que ja m'ho va passar l'altre dia a Formentera, empatam i és que volem guanyar. Nosaltres tenim l'autoexigència dins el vestuari de sortir tots els partits a donar la millor de nosaltres i bé, i de competir el partit i deixar-ho tot. I moltes vegades el futbol és una qüestió d'encert o no encert i estàs més o menys encertat, però bé, jo crec que l'equip sempre s'ho deixa tot i per aquesta part, en quant a actitud, no se li pot dir res a tots els companys perquè s'ho deixen tot. La sensació de que aquesta segona part s'ho compta ja en el final, no? Del joc que feia l'Hèrcules, això de perdre temps, un poc de nervis també en el final... Sí, bueno, és, quan passa això és una qüestió de que tu no entris en el que ells fan i després també el tema de Sarvi que ha de fallir temps i ha fallit, ha tret targeta en el Sport en el minut 70. Sarvi ha fet el que ha pogut, però ja t'ho dic, a totes les jugades ja t'ho dic, un jugador de l'Hèrcules en terra, perdent temps, i bé, qualsevol falta, no tots sabíem que perdríem temps, hem intentat, doncs, digue-li Sarvi, el tema dels temps, ha intentat afegir, bueno, són coses que no depenen de nosaltres, en les circumstàncies que hi hagi, hem d'intentar fer el millor possible. A marge de totes aquestes circumstàncies, tal vegada sí que la segona part sí que ha faltat, no sé, un poc de frescura, aquest darrer passe, moltes entregues, contagiar, no sé si quan hi ha company per a l'Hèrcules, per partit, no ho sé, ha faltat un pèl de lúcides? Jo crec que a vegades és el que deia abans, al final és una qüestió d'estar encertat, de ser precís i en el darrer tram del camp, que tenim jugadors que ho poden fer, d'encertar en la darrera passada, tenir una mica més de tranquil·litat, jo crec que hem mogut a l'Hèrcules d'una banda a l'altra, cercant els espais, intentant ficar centrades, però bé, hi ha dies que ficant-se centrada perfecta li van escap i entra, i avui no ha pogut ser, però una mica amb això, no? Amb l'actitud de l'equip, que sempre és bona, i el futbol és així, a vegades no estàs tot l'encertat que voldries, però l'actitud mai falta aquí, per tant, ja t'ho dic, res que diguin els companys. És que així com havia començat l'equip, pareixia que això seria un quimi d'errors, no? Ja ho havia dit, que era complicadíssim, i avui jugueu contra un Hèrcules que anava a cinquè, vull dir que... Sí, no, a veure, és el que dic, jo crec que la categoria és superigualada, independentment de si estàs a dalt, o un equip que estigui a baix, també tampoc complicat, tots els equips tenen les seves armes i en el final qualsevol equip tampoc complicar, ja t'ho dic, en un segon ens han empatat quan ja pràcticament teníem el descans damunt, sempre és un gol psicològic, crec que l'equip ha reaccionat bé, ha volgut anar pel partit i bueno, ja t'ho dic, no ha pogut ser, però content en la imatge de l'equip.